Com sempre, emoció fins al final. Això és el que prometen els partits del Blanes al Camp dels Pins, i aquesta vegada no va ser menys davant d'una Europa que venia disposat a emportar-se la victòria i situar-se líder en solitari de tercera després d'haver guanyat als despatxos els 3 punts del partit amb l'Hospitalet. Als primers minuts tots dos equips ho anaven provant, l'ocasió més clara, aquest gol de l'Europa que l'àrbitre anul·la per falta prèvia, una acció molt protestada pels visitants, tot i que si s'hi fixen, l'àrbitre ja ha xiulat i els jugadors del Blanes no estan defensant. Només uns minuts després, però, al 17, sí que arribaria el gol que posava l'Europa com a líder virtual. Una jugada de Simón obliga el porter Coca a sortir de la seva àrea i a rebutjar la pilota fins al mig del camp. Aquí, malgrat que no es vegi a les imatges, Cano engalta un gran xut que acaba entrant davant la desesperació del porter local. Amb el 0-1 al marcador, tots dos equips haurien pogut marcar el primer temps. Les ocasions més clares, la de Pitu pel Blanes al 36 o la de Simón de cap per l'Europa al 42. Ja a la segona part, i després d'una altra ocasió per cada equip, la més clara aquesta d'Aitor, el Blanes aconseguia l'empat en una jugada força embolicada que inicia Suárez per la banda esquerra. Abans del gol, els escapulats demanaven fora de banda i els locals unes mans dins l'àrea. El cas és que la pilota arribaria finalment als peus de Narcís, que l'enviava al fons de la xarxa. Amb l'1-1 van arribar molt bones jugades pels dos costats, com aquesta de Delmes, que desaprofita una bona passada de Nefta, aquestes dues d'Aitor, la primera de falta i la segona en contraatac, o aquest misto monumental a la mitja volta de Simón dins l'àrea. La millor, però, sens dubte, aquesta rematada d'Ivan a boca de canó, que Coca atura de manera magnífica. Després de tot aquest reguitzell d'ocasions va tocar patir. Narcís veia la segona groga per una falta que no comet ell i després l'Europa es volcava a l'atac. Van ser 15 minuts intensos, però el marcador ja no es va moure i l'entrenador visitant va acabar expulsat per protestar en aquesta acció. El Blanes ha reaccionat a partir quan ha marcat el gol, que crec que ve precedit d'un fora de banda que surt un metro, es queixen els jugadors. S'han ficat durant 10 minuts, han tingut el partit ells, però bueno, després amb l'expulsió del jugador del Narcís, crec que és, hem tingut la pilota un altre cop, hem tingut una llarga d'ocasions i bueno, en l'última jugada han tingut aquí un fora de lloc molt justet, que quedava el jugador davant sol del porter, hem tingut 2 o 3 ocasions molt clares, un gol anul·lat. Bueno, bagatge ofensiu crec que és suficient com per guanyar. Tal y como ha ido el partido, estoy muy contento del punto conseguido, porque bueno, se rompe una mala racha y bueno, a ver si podemos aplacar un poco la precipitación y la intranquilidad que tenemos, ¿no? Supongo que el entrenador de ellos pensará que es inmerecido, pero bueno, ellos tampoco han aportado mucho más. Con inferioridad numérica, pues bueno, el equipo pues inconscientemente pues ha bajado un peldaño o dos el trabajo, ¿no? Tenía que ser todo lo contrario, multiplicarse y cada individuo, pero bueno, hemos podido salvar el punto. Bueno, espero que este punto sea el inicio de una nueva liga para nosotros. Amb el punt sumat, el Blanes escala una posició a la taula i es situa 17è de tercera, una classificació que encapçalen l'Hospitalet i el Llagostera amb 15 punts i que tanca l'Olesa amb 3. El proper rival dels de Paco Carballo és el Benavent, que és desè amb 12 punts.